Nosaltres, de fet, ens arriba una pacient que ens diu el neuròleg aquesta nena té tots els trets clínics de síndrome de Rett. És una nena amb síndrome de Rett. I nosaltres el que intentem fer aquí al laboratori és confirmar aquest diagnòstic. Nosaltres estudiem els gens que es coneixen fins a l'actualitat i obtenim o no una mutació. I li donem aquest resultat al neuròleg una altra vegada. I és el neuròleg que li diu, mira, la síndrome de Rett està confirmada a nivell molecular i això permet tenir un consell genètic i un diagnòstic prenatal. En el moment que sabem què és el que està fallant en aquesta pacient, som capaços de donar un consell genètic. Aquesta malaltia és una malaltia dominant, lligada al cromosoma X, pot passar amb tants membres o no de la família. Tens un consell genètic. I l'altra cosa és, en possibles futurs embarassos a nivell del nucli familiar, si tu has detectat la mutació que causa la malaltia, tu pots oferir un diagnòstic prenatal. I aquest futur fetus pot saber si també serà efecte de la malaltia o no. Estan començant estudis i resultats de teràpies, tant de fàrmacs com de gens, amb pacients que ja sabem quin és el gen que està mutat. Llavors, si sabem què és el que està fallant, podem arribar a arreglar què és això que està fallant. Si no sabem què està fallant, no ho podem saber. És, per exemple, el cas de si se t'espatlla un cotxe. Tu saps que tens el cotxe espatllat, el portes al taller i et diuen el que li falta o el que se li ha de canviar són els pistons que no funcionen més. Doncs amb aquestes nenes sabem que tenen el síndrome de Rett, però moltes vegades no podem arribar a saber que són els pistons el que s'ha de canviar. No sabem quin és el gen que està fallant. La meva idea utòpica és que totes les pacients amb síndrome de Rett puguin tenir un diagnòstic confirmat a nivell molecular, perquè en el moment que surti un fàrmac que substitueixi la funció de la proteïna que no funciona, se'n puguin beneficiar totes aquestes nenes. Si no sabem quin és el diagnòstic molecular, molt difícilment pots arreglar el que està fallant.